Pura cosa real, no la poma diu aquesta por. I volem ser presents, volem ser sempre quan pensem en morir. I pel que fa a l'essencial, podem sentir-nos plenament innocents. Entorno boira espessa. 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 En un país informe com aquest, Catalunya la forma. Té per ella mateixa algun sentit? M'ho pregunto. I no ho sé, ja fa anys que m'ho pregunto. I he pensat estones. Fins i tot n'he parlat en cartes esporàdiques. I tu em dius que no em queixi. 4 escalons em pugen a un replà desolat. Enmig de l'escenari, un feix de llum encercla la meva paradoxa. Lluny, pel rostoll cremat, el vell cavall renilla. La vida és un projecte en planta i és fàcil de passar d'un lloc a l'altre. Es veuen el gruix de les parets, els pilars, els envans, i sabem que podem destruir, que podem reformar.
sto atroce inganno che è il desiderio. La luce poi ci manca, il cuore ci si stanca. Aquesta llum d'agost, que tot el dia ha fet tensar abusiva els seus dimonis. Ara la desitud la venç. I cau, abrumada, mig desfeta, vespre avall. L'últim reflex suspès. L'aigua bruta estancada. Sola en el teu rovell. Les carpes malaltisses s'esmunyen per passeres antigues. Els llums grocs. L'olor de cafè. L'estació deserta. L'espina de Camp Jauà. Crit d'un nen epilèptic. L'hivern no ens donarà cap resposta. Nadem amb l'esperança per animar la fima. El món que hem conegut se'ns podreix d'abundància. Trossos només de tanta trencadissa. Els m'aperduts envolten pel cervell i també a trossos se'm desfà la pell. Aspra i eixuta i ruda com terrissa. La llengua se m'encasta al paladar. Els fantasmes em criden a la dansa. I joventut. Ara la llum d'agost tan implacable cau sobre el món indolent i anul·la les coses aplanades per un pes resolut. Perden l'alçat. La vida és un projecte en planta i és fàcil de passar d'un lloc a l'altre. Es veuen el gruix de les parets, els pilars, els envans i sabem què podem destruir. És també un receptacle de culpa, una paraula que no té sentit. És el nostre amor. És també una caseta amb tots els noms equivocats a cada cambra. Som només un error. Adeu la pell lleugera, on els ulls s'emmirallen, per a baixar al fons del pou, guanyar pes, per ser una pedra. La pedra? Mm-hmm.